Pau Urgell, representant de la Unió de Botiguers de Cardedeu, i Josep Pou, president de Càritas, ens explicaven dissabte en el programa en directe des de la plaça Joan de Sant Corneli quin va ser el resultat de les donacions i la valoració que ens feien des de Càritas de la solidaritat de Cardedeu. Una satisfacció poder donar aquest xec a Càritas, del que es va recollir ja, que de fet és l'aportació que fa la gent de Cardedeu, la gent que ens va visitar durant aquests dies de la fira. Aquest era el moment en què la Unió de Botiguers va fer entrega del xec per valor de 1.320 euros i 15 cèntims a Càritas Cardedeu. Els diners s'havien obtingut amb la venda d'etiquets del trenet solidari, que durant la fira de Sant Isidre va estar passejant pel poble. En total hi van pujar 1.200 persones. Per la nostra part estem contentíssims, el trenet solidari va tenir molt d'èxit, va fer tots els viatges plens, inclús amb gent que va repetir, i evidentment tothom col·laborava molt de gust, no? I per nosaltres és una satisfacció haver posat aquesta eina, doncs, per fer aquesta recollida, que va ser una manera simpàtica. Tant els diners aconseguits amb el trenet solidari com tots els aliments que es van recollir dissabte han passat ara a mans de Càritas Cardedeu. L'entitat s'encarregarà de gestionar-ho i fer-ho arribar, segons el seu criteri, a les famílies que més ho necessiten.